l'Associació de Veïns de Verge del Carme, que ens han demanat que els puguem traslladar aquí al plenari. El primer és que amb la instal·lació que es va fer d'un pàrquing de patinets a Pere Martell es va eliminar una plaça de zona blava. Aquesta facilitava poder fer càrrega-descàrrega al petit comerç que hi ha allà. Ara, amb el pàrquing de patinets, els és molt difícil fer aquesta càrrega-descàrrega i demanem que es pugui parlar amb el comerç i amb els veïns sobre aquest tema i que s'ofereixi facilitar una alternativa a les persones comerciants. El segon és vinculat a això i és que s'observa una mancança important de zones de càrrega i descàrrega a la zona de carrers de Pere Martell, Ramon i Cajal i la primera part de Jaume I, que en molts moments provoca que hi hagi cotxes estacionats fora de lloc que obstaculitzen la circulació. Preguem que es revisin les zones de càrrega i descàrrega d'aquesta zona i que es pugui mirar d'oferir més espais d'aquest tipus. El tercer és en relació a les obres que s'estan realitzant al carrer Ramon i Cajal, que es van posar uns cartells d'informació prèvia inicial que no tenien cap tipus d'identificació, era un cartell sense signar ni amb cap identificació d'empresa o ajuntament, i després immediatament abans de les obres sí que es va posar un cartell amb el logo d'una empresa però sense cap contacte. En aquest sentit, traslladem que l'Associació de Veïns s'ha sentit poc informada i poc tinguda en compte amb l'inici d'aquestes obres que han tallat la circulació d'una direcció del carrer Ramon i Cajal i que ho faran durant un temps, i demanem que per següents ocasions s'informi millor i amb la possibilitat de poder tenir contacte amb l'Ajuntament en relació a intervencions d'aquesta envergadura. I el quart és que la zona del centre va molt mancada de locals per entitats i centres cívics i equipaments d'aquest tipus, i en aquest sentit es demana si seria possible pal·liar aquesta mancança o si hi ha alguna previsió de que això sigui així, que hi hagi una posada a disposició d'algun espai perquè poguéssim fer servir. A part, el següent prec és que demanem que s'arreglin les portes dels pipicans del Parc de Sant Rafael i del Parc del Francolí. Molts gossos tenen tendència a poder-se escapar o a desorientar-se si surten i és molt important per fer un bon ús de l'equipament que les portes tanquin bé. I fa temps que estan atascades i que no es poden obrir i tancar amb l'agilitat que requeriria. A vegades es queden obertes per aquest motiu. Demanem que s'arreglin aquestes portes i que es faci un correcte manteniment perquè no es facin malbé i que no segueixi passant això. I l'últim és que ens traslladen que existeix una situació de deixadesa al carrer Riu Tordera, al final del carrer, entorn al número 7, i els fanals estan en molt mal estat, amb les bases oxidades i les pantalles en perill de caiguda. També ens traslladen que hi ha mancances en la neteja que s'han denunciat reiteradament sense ser ateses. Demanem que es faci una intervenció per millorar la situació d'aquest carrer. Gràcies. Moltes gràcies. Passarem, doncs, a l'apartat